Mobles 2000 ha estat guardonat amb un premi per part de Pimec Vallès Occidental. Concretament ha estat una de les dues iniciatives empresarials de Sabadell reconegudes per Pimec en el marc de la segona edició dels reconeixements empresarials que es lliuren en aquest passat dilluns a l'Auditori Municipal de Terrassa. Mobles 2000 rebia el reconeixement al comerç per la seva especialització en mobles a mida, amb visualitzacions 3D abans del muntatge. L'empresa s'ha mostrat molt agraïda per aquest guardó i assegura que els impulsa a continuar treballant amb passió i compromís per oferir als seus clients productes de la més alta qualitat. D'altra banda, la patronal també va distingir a títol pòstum el comerciant sabadellenc Miquel Gomí, expresident de l'associació Sabadell Comerç Centre, per la seva implicació en el món associatiu del comerç i de Sabadell.